Només 4 de la vintena d'expedients d'infraccions greus que els agents de Medi Ambient a través del sindicat Comissions Obreres reclamen si han arribat o no al Ministeri Fiscal els darrers anys són relacionades amb camps de golf. En gairebé totes, els AMAs denuncien l'extracció de grans volums d'aigua i perfectació greu a aqüífers. En un cas es calculen unes extraccions de 6.500 metres cúbits diaris. A altres casos es denuncia la utilització de pous il·legals per al rec que no tenen ni el vistiplau de recursos hídrics. El sector demana que no es criminalitzi una indústria tan controlada. Sí, sería una decepción muy grande y sí creo que el 90% de las empresas, por no decir el 100%, es decir, porque si hay un expediente, pues que se tramite. Lo que queremos también es que se aclaren los expedientes y lo que nos gustaría es que cuando se aclaren, todos los que no salgan sancionados se le dé la misma cobertura que se le da ahora a un rumor o a una cosa no confirmada. Medi Ambient assegura que no té res aturat, que des de l'abril del 2017 s'envien a Fiscalia les denúncies o delictes mediambientals que detecten els agents de Medi Ambient. En total han estat 6 i cap relacionada amb camps de golf. A Mallorca hi ha 23 camps de golf. En aquesta de Calvià en reformen 8 forats i la nova gespa que col·loquin consumirà entre un 40 i un 50% manco d'aigua. Assenyalen que només utilitzen un 6% de tota l'aigua que es depura i que es de molt mala qualitat. També s'han elegit varietats resistents a la salinitat, com són la Bermuda, en el nostre cas, que és la Tifway 419, i en lo green és una nova varietat, que és una barracuda, és una hierba molt agressiva, que necessita molt pocos recursos hídricos i d'alimentació, fertilitzants. De les 20 denúncies registrades en el document de Comissions Obreres, la gran majoria, 13, són per construccions no autoritzades o ampliacions en sòl rústic, àrees naturals o anell, 2 per abocaments de residus i una altra per una presumpta incineració il·legal.